D'Histèrics, l'equip gironí d'Ultimate Frisbee serà el primer equip català de la història a participar en el Campionat del Món i ho farà en la categoria mixta. L'equip s'està preparant a consciència per poder plantar cara als millors clubs del món. Bé, ara estem fent un entrenament 3 vegades per setmana i a part d'això tenim un parell de tornejos preparatoris, el Campionat d'Espanya, evidentment, i després un torneig que juga a Holanda, a Amsterdam, a finals de juliol, de juny, perdona, a finals de juny. El Campionat del Món de Clubs d'Ultimate Frisbee se celebrarà del 14 al 21 de juliol als Estats Units, a la ciutat de Cincinnati. Organitzat per la World Flying Disc Federation, aquest esdeveniment té lloc cada 4 anys i competeixen els millors clubs del món. Nervis evidentment n'hi ha perquè per molts és la primera vegada que juguem un torneig d'aquestes característiques, però també molta il·lusió, moltes ganes de veure què passa, de com podem competir, de conèixer altra gent que juga aquest esport, altres maneres de jugar, i estem molt il·lusionats, la veritat. Abans del Mundial, les comarques gironines acolliran enguany 2 tornejos més organitzats per Histèrics. Són la 14a edició del torneig internacional Lloret Costa Brava, que comença demà i s'allargarà fins al 26 de març. I també el Campionat d'Espanya Mixt, que es farà a Sant Miquel de Campmajor els dies 21 i 22 d'abril. I aquest cap de setmana en veurem una mostra amb la participació de diferents equips d'Europa, amb 400 jugadors que estaran i jugadores que participaran en aquest campionat que es fa a Lloret de Mar, i que això suposa doncs una finestra de Catalunya al món, com és de preveure, i a més suposa per la ciutat de Lloret de Mar doncs un turisme esportiu que sempre és benvingut. L'Ultimate Frisbee és un esport mix, sense contacte i amb una gran peculiaritat. No necessita d'àrbitre. Això s'aconsegueix gràcies als principis de joc net i esportivitat que hi predominen.